una injecció de dopamina. Això és el que va suposar el fitxatge d'Álvaro Ruiz per part del Benidorm. Una bomba sense previ avís. Qui sí va avisar va ser l'Helvetia Anaitasuna, que va empatar a 25 a la primera volta, després que el Benidorm dominara tot el partit. L'entrenador del Benidorm ja va avisar a la prèvia, Fernando Latorre, i de fet no era postureig, perquè en una conversa durant esta setmana m'ho va reafirmar. Tot i així, els primers minuts de l'Helvetia Anaitasuna van sorprendre el Benidorm i el pitjor d'aquesta primera part no va ser el resultat, perquè era un resultat curt, 16-13, i proper. El pitjor va ser la poca aportació i incidència en el joc que van tindre tant Roberto Rodríguez com Leo Tercariol. Tot i així, a la represa, l'avançament de l'esquadra de Fernando Latorre va ser com un comboi i els benidormers van baixar en un parcial de 0-2 aquesta distància, però que va ser immediatament aturada i tallada per Juan del Arco i Patrick Bolls. Tant el lateral com el porter de l'equip pamplonès van rebentar aquest avançament de les fileres de la ciutat, de l'equip de la ciutat dels Gratacels. Ni l'aportació de Leo Tercariol a baix pals, que es va incrementar en aquesta segona part, ni tan sols l'encert d'Ivan Nisevich, que anava coixejant a llançar els 7 metres, com si fora el Cid a la pel·lícula d'Anthony Mann, que es va rodar en Peníscola, van ser dos fets plenament necessaris o imprescindibles per a que l'handbol Benidorm es poguera apropar una miqueta en el marcador. Menció a banda mereix l'actuació d'Ander Torrico, que a la fi del partit, quan Quique Domínguez havia necessitat demanar un temps mort per un parcial que havia fet el Benidorm, que l'havia col·locat a només un gol, 20-21, va ser com una gota freda. És a dir, va ser estacional en aquest moment del partit i com un cabal incontrolable de joc d'atac i de gols que només un llançament per damunt del cap de Roberto Rodríguez al final del partit, quan ja estava en els minuts del FEM o del rebuig, com diuen els americans, els nord-americans, va ser l'únic detall que va fallar el jugador basc. A la fi de l'encontre, 32-26, a la fi de 60 minuts. I aquest ha sigut el resultat. Però, per finalitzar, m'agradaria tindre un record per a Alfredo Quintana, porter de l'Oporto, que ens ha deixat recentment, i m'agradaria transmetre que sempre estaràs en el nostre record. Els meus companys de Handball 100% el van entrevistar durant el Mundial al nostre canal de Twitch i jo no vaig tindre la sort de poder parlar amb ell. Això em recorda que últimament s'està anant massa gent propera i massa gent estimada. No us oblidem, però els que ens quedem així per salut mental, com diria Freddie Mercury, necessitem que show must go on, que continue el show. De fet, si hi haguera una vacuna, jo crec que la vacuna són les il·lusions. L'any passat la major il·lusió va ser la Copa que va fer el Benidorm. Abans de la Copa, com este partit contra l'Helvetia Anaitasuna ha sigut una vacuna d'humilitat. I crec que és bona i que la necessitàvem. Però estic segur que ens fareu gaudir en la Copa perquè necessitem més injeccions de dopamina.